Lloguet! Lloguet, ajuda-ho, vaig ser negre! Aixeca't la barretina. Lloguet! Lloguet, on som? Som a la masia. Què? On som? Una altra vegada despertem en un lloc desconegut i que no en sabem res. Quina casa més estranya. Sí que és estranya, sí. I mira, també tenen decoració de Nadal. Però no ens despistem. Hem de trobar la manera de sortir d'aquí, sigui com sigui. Doncs ara no diràs que el primer que passi li demanem el camí i llestos. Ah! Qui sou? Com heu entrat a casa meva? Ell és en Lluquet i jo en Rovelló. Ah, no. Ell en Rovelló i jo en Lluquet. No ens mati, si us plau. Vosaltres sou en Lluquet i en Rovelló de veritat? Bé, suposo que sí. Ostres! Flipo pepino, tio! Que flipa què? No ho sé. Disculpi, ens podria dir on som? Sou a Torelló. A on? A Torelló, un poble de Catalunya. Ah! Què és això? Un mòbil. Un què? Esclar, vosaltres veniu de l'any 1916. I ara quin any és? 2024. 2024? Això és el segle següent. Vull marxar d'aquí i tornar a casa a la vora del foc. Sí, disculpi senyor, nosaltres hauríem d'anar marxant. Amb aquestes pintes? No, ja us arreglaré jo, ja. Això em dóna mala espina. Ja t'ho he dit jo que era mala idea. Sí que m'estranya la gent d'avui en dia. Esteu esplèndids. Deixeu un momentet que us tiri una foto. Lluquet, marxem ja. Sí. A veure, somrieu... Ah, hosti, però si ja no hi són. Ja està, Rovelló. Som al món exterior. Sí. Per cert, què és una foto? No ho sé i no ho vull saber. I ara què fem? Ara anem a investigar el poble i a trobar una manera de tornar a casa. Si en realitat estem en un somni i el que hem de fer per sortir és morir? A veure, és possible, però no ens podem arriscar a morir a la vida real.
Calla, li podríem demanar a aquest bon home? Rambo en el pecho del jambo y el jambo es Ei, hola. Vols dir que és de confiança? Esclar que sí. No has vist quina bona cara que fa? ¿Qué pasa, bro? Bro, Deu voler dir bromista. No som cap bromista. Som dos nois que han viatjat al futur i ara estem trobant la manera de tornar a casa. Ens podries ajudar? Bueno, bro, al lío. ¿Tenéis cigarro o no? però quants anys tens? 13. ¿Por qué? ¿Algún puto problema? Que te enchufo, hermano, que te enchufo. Què ha dit? No ho sé, però serà millor que marxem. Ha sigut un plaer conèixer-te. Fins aviat. Bueno, ¿qué? Entonces no tenéis cigarros, ¿no? No. Joder, macho, tío. de respirar. Chavales diciéndome, viste no, que la vas a liar. Yo, Rambo en el pecho del jambo y el jambo sin poder respirar. Chavales diciendo. Marxem. Sí. No, cap endarrere. Corre! Hem de trobar la manera de sortir d'aquí perquè s'està fent fosc. Com ens en sortirem d'aquesta? I si a mitjanit ja no hi ha volta enrere? Tranquil·litza't, home. No sabem segur què passarà. Potser tenies raó i tot això és només un somni. És possible, però no estic segur del tot. Només hi ha una manera de comprovar-ho. T'ha fet mal? Sí! Sí, vaja, doncs sembla que no estem en un somni. Ara hem de trobar la manera de com sortir d'aquí. He escoltat que voleu tornar al passat. Que ens pot ajudar? Aquest noi em fa mala espina. I també dona certa por. Esclar que sí! Jo sóc un bruixot. Tinc varetes màgiques per tot. I em sembla que en tinc una que us podria servir. Doncs, doni'ns-la. Està bé, però són 10 euros. Lluquet, què són els euros? Però, mira, he trobat aquest paperot que fica 50... No sé si servirà. I aquí teniu. Hola! I aquest pedazo de llibre que tinc? Oh, que està a Amazon! Bueno, és igual. Aquí teniu. Moltes gràcies. Que Déu el beneixi. A veure si funciona. No! I ara què passa? Pot trigar. Doncs jo estic perfecte. ¿Y ahora qué pasa? Sembla que tinguis accent rus. Esto no está nada chido, güey. ¿Qué chingados me está pasando, güey? No mames. Home, a veure, una mica divertit sí que és, no? ¿Qué reís, bobo? ¿Qué reís? Anda a pasar, reíte, bobo. Això no és el castellà però mal parlat? És veritat, aquest idioma és bastant peculiar. Ja que parlo francès, que serà el següent. Italià. Mamma mia, pizza, pepperoni. Espera un moment. Ens ha estafat. Què és allò? Què? On? What? Catxis en la mar salada? Ens ha enredat. Merda. Oh! Ja torno a parlar català. I'm so very happy. Fuck you, motherfucker. Jo ja veig que d'aquí no en sortirem mai més. Ens haurem de quedar a conviure entre nens que fumen i mags estafadors. Què serà el següent? Una vaca voladora? Suposo que al final ens haurem de quedar a viure aquí. Llevat que per art de màgia ens teletransportem al nostre present. Uau! Ja som al nostre present.
Sí que ha estat tota una coincidència. No, ja està. Talleu! Porteu-me el guionista. Però a veure, es pot saber quina merda de final és aquest? I per què en Lluquet porta la barretina vermella si abans la portava lila? Bé, és el final que em vas dir que escrivís. Mentida! Jo mai pensaria una merda de final com aquest. Però tu em vas dir que... Despatxat! Calla. I tu para de gravar! Una altra vegada ens despertem en un lloc desconegut i que no en sabem res. Quina casa més estranya. Sí que és estrany, sí? Mira, també tenen la decoració de Nadal. Però no ens distraiem. Hem de trobar la manera de sortir d'aquí, sigui com sigui. No, ja està. No, aquest riure no compta. Ha sigut la millor toma que hem fet fins al moment. No. A veure, però si pots saber quina merda de final és aquest? I per què en Rovelló porta la barretina? Ai, merda de Lluquet. Suposo que al final ens haurem de quedar a viure aquí. A no ser que... Collons, llevat!